Sentir-nos entesos, és a dir, compresos, que ens han comprès, i vistos. Hi ha aquesta part important, no?, de benestar emocional derivat de la connexió amb el grup, de disminució de l'estrès i activació del sistema nerviós parasimpàtic de quan ens relaxem, no?, en grup i ens sentim segurs en un grup d'iguals. Sentir que formo part d'un grup, sentiment de pertinença i d'identitat, no estic sol, no sóc l'única persona que pateix, l'experiència és compartida, una mica el que comentaven al feedback, no? I aquesta és una altra que depèn de la persona, aprendre a confiar en el grup, a practicar de quina manera i com em vull mostrar, és a dir, fins a quin moment vull jo o com vull obrir la meva vulnerabilitat, que és el que vull explicar, com em vull mostrar vulnerable. Si volem mostrar-nos tal com estem, si vinc cansat, si vinc enfadat, doncs poder-me enfadar, no? Tot això allà està permès, és la idea. Practicar l'expressió de les meves emocions sense filtre i deixar-lo mental fora, que també és benvingut, no? Al final, en els moments de passejades o del que sigui, aquests moments informals de joia i de connexió de felicitat passen naturalment. Tu només has de posar el lloc i les persones ja porten la seva personalitat i el seu amor i totes les seves coses. Llavors, la idea és intentar fer una pràctica de deixar-lo mental fora en les dinàmiques.